Doncs ja som aquí, comencem la segona part de l'article d'avui, alimentant-nos de literatura amb el Martí Sales, novel·lista, poeta, músic i també un bon gastrònom, com ha quedat demostrat. Ho ha fet amb aquell llibre que acaba de publicar amb Club Editor, es diu Aliment. Molt bona nit, benvinguts. Com estàs, Martí? Gràcies. T'hem muntat un petit bodegó aquí, t'hem muntat com una mica de bons aliments, bona companyia, què més es pot demanar a la vida? Tu ets d'alimentar més l'ànima o l'esperit o la panxa? Indestriable. Van les indestriable, totalment. Van junts, sí, sí. Una cosa, sí, la qualitat d'una és la de l'altra. Van juntes. Hi ha un fragment, perquè aquest llibre, ara ho explicarem, és una mica compendi d'una mica de tot. Hi ha biografia, hi ha capítols històrics, hi ha anècdotes culinàries, hi ha una mena d'abecedari que anem seguint. Hi ha un moment que dius, la principal informació que dona una pregunta és sobre qui la formula. Dius que li interessa, des d'on fa, que sap com és. Tota pregunta prefigura la resposta, o més aviat la limitació de la resposta. Amb aquest plantejament, què faig, Martí Sales? Autopregunta't coses, igual sabrem més coses de tu. Si no, jo he escrit el llibre, que està ple de preguntes. Certament està ple de preguntes. Tu ets molt de fer-te preguntes, t'agrada relativament poc respondre-les o t'agrada molt jugar al joc de la comunitat? Bueno, clar, és la pregunta quan te la fas de debò és perquè en tens un motiu. El que passa és que el que volia dir en aquest fragment diria que és que no cal entossudir-se en trobar la resposta, allò que sigui una cosa molt, molt clara, molt fefaent, molt indiscutible, sinó que tot el que et passa mentre vas investigant quina podria ser la resposta forma part d'aquesta resposta, més que la formulació de la resposta. És allò que dius, que la idea d'una pregunta és que vagi generant més preguntes, no? És que acostuma a passar així, no? Perquè una resposta difícilment et convencerà o serà o contindrà tot el poder de la pregunta, a no ser que faci una pregunta molt tonta, que no ens interessa. No ens interessa. No. Va, faré una pregunta concreta per començar. Tu ets un gran gastrònom, un bon vivant, vius la vida bé menjant, entenc que a casa teva has après a cuinar i ara parlarem com i quan. Però de restaurants de Barcelona, en tens algun preferit? Ens en confessaries algun? Va, així local, eh? Moltíssims. El que passa és que gairebé em trenca el cor dir-lo, perquè jo diria que ha tancat durant la pandèmia. No n'estic del tot segur, per tant ho poso entre parèntesi, però un dels restaurants que més m'agrada a Barcelona és el Calagut del carrer Gignàs, que està darrere de Correus, i feien un dels menús més collonuts de la ciutat. Ara m'enganxes, però sí que em sona que va haver-hi com una notícia respecte al seu possible tancament. Sí, no sé si definitiu. No sé si és definitiu, espero que no, espero que passi algun miracle, perquè era un d'aquests restaurants amb solera i ho feien superbé, i a més és preciós, i eren encantadors, i bueno, espero que no. Ets més de menjar fora o a casa? M'agrada molt cuinar a casa i m'agrada menjar a casa i convidar gent i anar a cases d'altres i que cuinin i tota aquesta història i la sobretaula m'encanta. I m'encanta anar a fora. Anar a fora és descobrir nous mons. Tot el que sigui menjar bé fa pel Martí Sales, és evident. Parlarem d'aliment, de com s'alimenta, de com ha alimentat la gestió d'aquest llibre i ho farem després de fer un repàs a la teva biografia. Hem intentat resumir la teva carrera intensa en menys d'un minut. I aquest és el resultat, Martí. Novel·lista, poeta, traductor i músic, el barceloní Martí Sales i Seriola porta la paraula escrita a la carn i a la sang. Hereu d'una il·lustre nissaga d'escriptors i editors, ha alternat la prosa i la poesia per parlar-nos de Huckleberry Finn, relatar-nos els seus dies feliços a la presó o reflexionar sobre el principi d'incertesa. Tot plegat mentre traduïa noms de la talla de Kurt Vonnegut, Shirley Jackson, Patti Smith o Stephen King, o sacsejava el panorama musical amb els Surfing Searles. I ara el Martí podríem dir que s'estrena com a gastrònom i ho fa amb un llibre que publica l'editorial que va fundar el seu besoncle. L'excusa perfecta per convidar-lo avui al sofà de l'Àrtic, on ens agrada omplir l'estómac i l'esperit de bons aliments i, si pot ser, cuinats a foc lent. Expliques en algun punt del llibre anècdotes teves relacionades amb la teva experiència i la teva vida culinària, i el que més destaca potser d'entrada és quan comences
aprendre a cuinar i dius que ho fas per amor. Clar. És una frase feta, una mica, o és literalment? No. Sí, acostuma... O sigui, vaig ensopegar, mentre estava fent recerca per aquest llibre, vaig ensopegar amb un paràgraf del Josep Pla, que explicava com la ben plantada, la Lídia Cadaqués, es converteix en una gran cuinera perquè vol enamorar a l'Eugeni d'Ors, de qui està enamorada. L'Eugeni d'Ors està estudiant a la pensió on ella treballava i ella comença a esmerçar-se més i més fins a passar de ser una cuinera normal a ser una cuinera excel·lent per ganes d'enamorar algú. I em sembla que vaig pensar, ostres, això és molt... Vaig contrastar-ho amb la meva experiència al llarg de la vida de veure qui cuinava millor i per què ho feia i tal. I sempre hi havia un vincle que tenia ganes d'estimar els fills, la parella, qui fos, no? I això és un motor perfecte per la cuina. I per tu va ser literalment, i vas passar de fer cuina de supervivència a elaboració. Sí, em vaig enamorar i era com, vale, aquesta és la manera. Però això va ser abans de la gestió de l'aliment en qüestió? Ja començava a tenir la idea al cap. Sí, compartia pis amb un col·lega que és un gran gastrònom, però com de tot el món, fa plats del que sigui, en sap moltíssim, i a mesura que anava cuinant el dia a dia, perquè aquestes coses són molt del dia a dia, no? Llavors a casa m'anava trobant amb plats al·lucinants, i jo li preguntava d'on sortien, no? I era potser... una cassola de la meva àvia sèrbia, o era un curri de les meves cosines birmanes, i ell ve una mica de tot arreu i parla milions de llengües. I llavors no eren receptes apreses amb llibres, sinó a través de la família, que era en aquest cas molt multicultural. I aquí hi ha també una mica la clau de tot plegat, de com es va, la tradició oral va heredant una saviesa popular. De fet, a la cuina es creen molts vincles i a la cuina és on veu presentar el llibre, aquest aliment, i ho veu presentar doncs, cuinant, amb una bona amiga de la casa, per cert. Hola a tothom que ens estigui mirant i... El llibre. I quina alegria fer això aquí a casa d'Alba amb la Míriam. Jo mai he cuinat capipota i el capipota em flipa. Per tant, serà una gran alegria i anirem xerrant i cuinant i ja està. I si teniu alguna cosa a dir, doncs digueu-la i ja anirem veient com ho resolem. Sí, a mi m'agrada molt fer això. Aquí tenim la Míriam, que acompanya el Martí, i això, en lloc de fer una roda de premsa normal i corrent, en temps de pandèmia, etc., van dir, què anem a fer? Doncs mira, fem una presentació del llibre i alhora que fem un cap i pota. Sí. No? Una mica... Sí, aprofitant l'evidentesa de no poder-nos trobar i fer les festes de celebració habituals, vam dir, bueno, doncs fem alguna cosa que no haguéssim fet si no haguéssim estat forçats per la circumstància, i fem-la guapa, a més. Sí, dir, no sigui una espècie de succedani del directe. Això era la cuina de l'Alba Pujol, i es deriva d'aquí. És un vídeo que encara podeu trobar al canal de YouTube de Club Editor, vull dir que està penjat i veureu tot el procés, el making of, va quedar prou bo, crec, boníssim. Però clar, aquí és on comença a apuntar-se també que, en certa forma, Martí, cuinar com escriure per tu és una activitat compartida, per definició, col·lectiva, o què? Bé, tot i que no ho sembli, l'escriure. Exacte, sempre hi ha aquesta idea de l'escriptor que està molt sol i passa moltes hores sol, etcètera, etcètera, que també és part de l'ofici, però diguéssim que hi ha maneres que tenen a veure amb compartir les experiències per arribar als textos, no només a partir de tu solet a l'escriptori. Hi ha moltes de les entrades del llibre, d'aquest abecedari diccionari, que corresponen o tenen a veure amb processos col·lectius d'aprenentatge. I això ho he volgut explicar i ho he volgut, al final, acabar fent palpable a través de les lletres de l'abecedari, que em va semblar que ja que es convertia això en un diccionari, i per tant hi haurien d'haver 27 lletres, em va semblar que seria una bona idea convidar molts artistes a fer les lletres amb el seu propi estil, no? Aquí en veiem unes quantes. Exacte, el David Curto, l'Oriol Malet, el Marc Valls... L'Eulàlia Seriola... L'Eulàlia Seriola... L'Helena Bonet, en Frederic Amat, fins i tot... L'Oriol Rigau, exacte. Els hi dius als lletristes. Els lletristes, perquè fan lletres. I el que va ser superxulo és que cadascú té un estil super, super diferent, i s'havien llegit el tros que venia després de la lletra i tenien la possibilitat de
fer-hi referència o simplement fer el seu Lèlia Llach, que és extraordinària. Són tan variats que aporten una riquesa brutal al llibre, que es converteix també en un abecedari. Un abecedari, que veieu les lletres, abecedari gràfic i abecedari que tu agafes a través d'un punt de partida, un ganxo, i ens portes a territoris diversos. Clar, no és ben bé com a tal un diccionari, ni d'un bon tros, no és un llibre de cuina, però si remuntéssim als clàssics, ho podríem comparar més a, diguem-ne, les Mil i una nits o les 1.080 receptes de Simón Ortega? Clar, ni una cosa ni l'altra. És un artefacte bastant estrany, perquè parteix d'aquesta... del fet de nutrir-nos i d'alimentar-nos i de la pregunta de què és el que ens alimenta, i evidentment tant ens alimenta lo gastronòmic com lo col·lectiu, com altres desitjos i altres plaers, i la curiositat, que és com perseguir la dèria, que jo diria que també és una de les coses que vertebren el llibre, no? Com dèiem al començament, preguntar-se i anar ensopegant amb coses que no t'esperaves que trobaries i les acabes incorporant al llibre, que em va passar amb molts dels textos que jo treballava, que de sobte anava per aquí, em trobava això, deia, ostres, doncs és igual, allò no fa falta, poso això perquè és increïble, com em va passar amb El Flaco i el Gordo, que volia parlar de la relació entre... Volia parlar de Virgilio Piñera, un autor cubà boníssim, que sempre havia quedat una mica a l'ombra del gran autor cubà del segle XX, que és Lezama Lima. I vaig començar a investigar la seva relació, que és d'amistat i enemistat. Molt curiosa, sí. Maquíssima. I em vaig acabar topant amb la repressió de l'homosexualitat a Cuba durant el segle XX, que és una història terrorífica. I llavors, clar, va haver-hi d'entrar això a dins. Clar, sí que és la sensació constant, Martí, que vas estirant del fil, vas estirant del cable, i van sorgint coses, comences explicant que per Sant Esteve, preguntant-te més que explicant, i llavors arribant a respostes, què es menjava per Sant Esteve abans que es mengessin els canelons? Algú ho sap? Doncs si no ho sabeu, llegiu el llibre del Martí, si no ens ho explicarà ara mateix, que era un arròs amb coses, no? Sí, arròs... Després de Nadal, arròs catedral. Això, arròs catedral. Clar, el criteri és molt... Vull dir, la idea és molt evident, no? És el menjar d'aprofitament d'un dia que fas un gran àpat, ja gastes tots els quartos en fer el dinar de Nadal, no et gastaràs més diners per fer el de Sant Esteve, sinó que aprofitaràs el que n'ha sobrat. Jo m'ho apunto com a idea, per l'any que ve, que dius el Sant Esteve que ve, però jo què sé, parla de l'origen de la patata, del color de les taronges, de la matança del porc, del mercat de peix del carrer Wellington, que jo no sabia que hi havia un mercat de peix al carrer Wellington. Bueno, era d'on es rebia, no? I llavors el repartien als mercats altres. Això són moltes hores de biblioteca, de revistes, de parlar amb avis, com ha anat aquesta recerca així? Sí, exactament, això, llegir molt, parlar molt, cuinar, preguntar-te, provar i anar provant com anaven sortint els textos, anar veient que gairebé darrere qualsevol ingredient o fet històric hi ha, bueno, com que mengem des del començament de la humanitat, han passat moltes coses. Llavors, la història de la patata és al·lucinant, però si poses a explicar la història de la llentia, també. I al final acaba explicant moltes més coses de com som que no pas de com és la patata. És a dir, el llibre no va tant de l'aliment en si, no és un llibre de gastronomia específic, sinó que va sobre com construïm la nostra identitat i com ens relacionem amb el que desitgem, amb els nostres desitjos. Recordes com vas provar la primera patata? Jo suposo... No la recordo. És la pregunta que fa el Martí al llibre, Si ell li llança aquesta pregunta al lector o lectora. No recordo un moment exacte, perquè devia ser molt petit, perquè la patata és una cosa que es dona ràpidament als nens, i suposo que devia ser bullida un vespre amb la verdura típica. Però sí que és cert que hi ha aquest paisatge emocional que és sovint gastronòmic, com apuntaves abans. Tu ets molt de recordar amb l'estómac? Jo crec que recordo més pel nas, que és per on recordem més, no? Aquell transportament immediat en un lloc i en una situació concreta acostuma a venir pel nas, que el nas està molt amb el gust i, per tant, pot acabar sent amb el menjar, però jo diria que més amb les olors. Trobem una barreja, com dèiem, en aquest aliment de ficció, biografia, història, poesia, assaig... Canvies puntualment del català al castellà. En quin moment dius això és un ABCDFG? Bueno, em vaig trobant que realment els textos, quan els vaig treballant, van agafant formes molt diferents i llargades molt diferents, i vaig trencant-me el cap per veure com ho faig passar per l'adreçador, però no tinc ganes de fer-ho passar per l'adreçador, perquè això vol dir que hauria de retallar per aquí i per allà i hauria d'igualar coses que no tinc ganes que siguin iguals. I llavors a sota penso, un diccionari.
És perfecte, és una endreça perfecta d'un material que té qualitats molt diferents. Mentre estaves treballant en aquest llibre, més o menys, no fa per aquestes dates, o si no, ho confirmes tu, vas participar a una activitat a la cuina del Magba. Era el juny del 2019 i vau fer una cosa com aquesta. No! Bé, les imatges parlen per si soles, Martí, aquí amb el Mico Roig, fent una versió molt nostrada de Wicked Game sobre No vull menjar més calçots. Aquest era un projecte, el de la cuina del Magba, que era una mica com interacció entre creadors diversos amb la cuina com a punt en comú, per compartir? Per... Això és, encara estem intentant mantenir-ho, un taller que es diu La cuina del Magba, que la porta la Marina Monsonís, que és una activista política i estudiosa de la gastronomia i de tot el que hi ha al voltant del fet d'alimentar-se, antropològicament, socialment i políticament. I llavors va posar en marxa aquest taller en el que era molt interessant, és molt interessant que la transmissió de coneixement és horitzontal, i llavors nosaltres arribàvem amb unes preguntes i amb uns coneixements que volíem compartir. Llavors érem tots de llocs molt diferents i de generacions diferents, i la varietat de les preguntes i dels llocs des d'on ens les fèiem ha fet que durant un parell d'anys anéssim investigant i aprenent plegats, i hi va haver un moment en què vam obrir el taller a creadors, a músics, i se'ns va acudir convidar el Nico, i el Nico, que també és d'enredar... perquè tu ets un enredaire, també, clar, no? Deixem-ho aquí. Embolica que fa fort sempre és el lema. Llavors em va enredar a mi i a la Marina, llavors vam refer una cançó, i al final vaig pensar, hòstia, aquest material és xulíssim, per què no el puc posar al llibre? Per què no puc posar aquestes cançons al llibre? I llavors a la lletra D del diccionari, D de dues cançons, hi ha un enllaç al Bandcamp on es posen aquestes dues cançons. I perquè tenen a veure amb la gastronomia, perquè tenen a veure amb el cachondeo, tenen a veure amb l'embolica que fa fort, i són molt divertides. És una alegria de viure i de menjar compartida, sens dubte. Escolta, cites alguns referents, dius que a casa tens llibres aquests de cuina que són gairebé bíblies, però, per exemple, jo he descobert una figura que no coneixia, que era Mary Frances Kennedy Fisher, que crec que per tu és una mica un referent... sense precedents, una dona que va escriure gastronomia fins i tot des del punt de vista marxista. Bueno, explica'ns qui és ella i què és el que et desperta tanta admiració del seu, de forma d'escriure i de forma de parlar de gastronomia. Potser és la descoberta així, el personatge més important que he descobert fent recerca en aquest llibre. Uh-huh. Una escriptora nord-americana que va començar a escriure als 30, 40 i 50 a Nord-Amèrica, Estats Units, i escrivia de cuina, que en teoria és de les poques coses que es podien escriure les dones, així com amb autoritat, però en realitat el que feia era escriure literatura, literatura no ficció, però literatura al capdavall, i en teoria són llibres que parlen de cuina, però que van parlant de la vida i de la lluita, de l'amor, de les coses que ens mouen, i amb una prosa extraordinària que de fet, sempre ho posa a les faixes dels seus llibres. Oden, deia el poeta anglès, deia que era de les millors prosistes del segle XX. I és veritat, i és una escriptora fenomenal. La seva vida és un exemple de lluita, de reivindicació, d'amor per tot el que li interessava, i per la cuina, evidentment, i bueno, una gran descoberta. Us animo molt a que us la llegiu. A mi m'al·lucina molt aquesta gastronomia des del punt de vista marxista com a enfocament. De fet, hi ha altres figures que planen sobre el món gastronòmic. Aquí a casa nostra tenim, per exemple, Néstor Luján, que també, a part de tenir una beca amb el seu nom que et va una mica permetre fer el llibre aquest, no va ser això. La beca és la beca Montserrat Roig, que és les beques d'escriptura de Barcelona, però com que jo estava treballant una cosa sobre el barri xino, me'n vaig anar a la Biblioteca Nacional de Catalunya, i allà tenen el fons Néstor Luján. Llavors és una barreja entre la beca d'escriptura de Barcelona
que em va permetre estar un temps investigant i que vaig ensopegar amb el fons Néstor Luján, que és un fons riquíssim que hi ha a la biblioteca. I vaig començar a llegir i vaig trobar coses meravelloses, clar. És tot un referent, no? També per parlar de gastronomia, algú que estima molt la gastronomia, menja i sap menjar bé i, a més sap, en certa forma, escriure'n i parlar-ne, no? O sigui, la combinatòria és aquesta. Sí, i era amic de Conqueiro i de Perucho, i feien grans àpats, i també hi ha el Manolo Vázquez Montalbán, etcètera, etcètera. Però com que sempre es parla d'aquests senyors, tenia ganes de parlar d'una senyora de la Fischer. Amb qui fas grans àpats, tu? Martí Sales, es pot explicar? Amb tots els meus amics. Durant molts anys vam dinar cada divendres al Mercat de la Beceria i va ser una experiència meravellosa, un dels puntals del llibre, no? Anàvem cada divendres amb una colla d'amics de Gràcia i, ostres, bueno, ens trobàvem allà, compràvem alguna cosa, li portàvem al del bar del mercat i ens ho cuinava ràpid, senzill, de temporada. Molts divendres seguits, no? Molts divendres seguits, i va ser una experiència que no oblidarem cap dels que la fèiem. M'agrada molt com ho expliques al llibre, amb aquesta cosa de la passió de retrobar-se, gastronòmicament i sentimentalment, també. Escolta, Martí, arribem al final de l'entrevista. Ara és el moment del qüestionàrtic. Jo llanço una afirmació. Mireu la cara. Àrtic és que sí, antàrtic és que no, i ràpidament argumentem. D'acord? Som-hi, jo no sé fer això dels ullets. Va, la primera. A l'hora de triar un restaurant, aquí o arreu del món, sempre ets més del boca a orella que de TripAdvisor. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, eh? No, ara ja pots argumentar. TripAdvisor és l'infern, és terrorífic, és com... Mare de Déu, deixeu-vos estar, no sé. Però no sempre tens referents a tot arreu, no sempre pots tenir les fonts confirmades. Doncs preguntes pel carrer, no sé. Ara, i quines ha agradat? Tots els meus. Va, següent. Prefereixes, malgrat tot, les fajites i les enxilades a una bona paella, àrtic o antàrtic? Què seria allò d'entremig, anti-antàrtic, antàrtic, o sigui, no... O sigui, a vegades àrtic i a vegades antàrtic, o què? Sí, no, prefereixo una cosa o l'altra. La gran gràcia de la gastronomia és que no és binària. Però sí que tens una mena de gran debilitat pel mexicà, m'han dit. La gastronomia mexicana és... Bueno, no te l'acabes, és absolutament meravellós. El que passa és que l'arròs gairebé és el meu plat preferit, per tant... Això et volíem posar un compromís aquí. Malament. Va, següent. El teu referent de vida rural, Martí, és la muntanya pelada, àrtic o antàrtic? Home, vida rural, no ho sé. Jo diré que antàrtic. Vull dir, de vida urbana, sí. Vida urbana seria àrtic. No, és que parles de la muntanya pelada, allà del Carmel... Clar, però el Carmel és la cosa més urbana a l'univers. Per això dic, t'agrada sortir de la ciutat, eh? M'agrada molt sortir de la ciutat. Perquè ets molt... Veiem que fas com una gran alegoria als arbres, que hi són sempre, els ocells. Veig que domines tipologia d'ocells i de flors i tal, vull que et veig molt... M'agrada sortir a Barcelona i també m'agrada poder viure la natura que tenim a Barcelona i sobretot quan no ens deixaven sortir els caps de setmana. La muntanya pelada, ara fa un any va començar tot, no? Sí, sí. Va, següent. El desamor et porta sempre de cap al McDonald's, àrtic o antàrtic? Hòstia, mare de Déu. Clar, abans hem dit que l'amor, no? Si l'amor et portava a aprendre a cuinar i tal... És que no hi ha res que em porti al McDonald's. Ni el desamor, ni... Hòstia, no sé, hi hauria com un holocaust nuclear perquè m'anelles al McDonald's. D'acord, m'encanta. Va, següent. Algun dia faràs un grup de música que es dirà Junts per Catalunya, àrtic o antàrtic? Antàrtic. En un moment donat, després de fer Convergència i Unió... És que ell, expliquem-ho, perquè ara no sàpiga de què és... Amb la Maria Rodés i el Ramon Rodríguez van fer un grup que es deia Convergència i Unió. Bé, vam fer un grup que es deia com nosaltres i un disc que es deia Convergència i Unió i vam decidir que si fèiem un altre disc es diria o Aliança Popular o He arribat a Suna, perquè són noms que tenen també molt de seguiment, com Convergència i Unió, i llavors ja teníem com la base. I no, i al final no va res, eh? Però bueno, al final, escolta. Va, última. Tots els pous tenen fons i la literatura ho demostra, àrtic o antàrtic? Parles molt aquí de pous sense fons, com de moments de caiguda. Els pous són... Els pous, sí, tenen fons, àrtic. I la literatura t'ajuda una mica a remuntar? No
sé, o explicar-ho, o parlar-ne. No sé si és remuntar, també t'hi pots, també pot servir molt per quedar-t'hi allà a viure ben... Per enfangar-t'hi més. Bé, sí, com sigui, aquest llibre, tot i que hi ha mencions a pous sense fons, hi ha molta alegria de viure i de compartir, i de menjar bé, d'alimentar el cos i l'esperit, i el podeu trobar publicat per Club Editor. Es diu Aliment, i el firma el Martí Sales. Martí, un plaer. Gràcies, un plaer crec també. Crec que el proper cop que ens veiem haurà de ser davant d'un plat d'alguna cosa. Va, hòstia. Preferiblement que cuinis tu. Tens bueno. Més possibilitats d'èxit, ja t'ho dic. Val. Sí. Aquí estem al apartat supervivència. Martí Sales, gràcies i bona nit. Vosaltres.